faig 5 cèntims de com està organitzat el llibre. El llibre, veureu que a les solapes també hi ha un mapa general de tot el recorregut i s'organitza per dies. És a dir, que cada dia és cada dia d'en Verdaguer que camina a la muntanya, doncs és les seves notes, les seves referències que tenim i després l'experiència personal si tornéssim en aquest moment 130 anys després. Al final també hi ha altres referències i s'acompanya a més dels itineràries, si es vol reproduir allò, doncs informacions de l'itinerari per poder fer el recorregut actualment aproximadament. Té una altra pretensió que no sé si s'ha aconseguit o no, perquè l'aventura de Verdaguer planteja molts dubtes. És a dir, hi ha hagut moltes discussions a través de les notes també que va deixar si Verdaguer va fer o no l'Aneto, per què totes aquestes informacions les va desar i no les va publicar. És a dir, sí que ho va publicar una part, ja hem dit com a excursió al Pallars, i una part Canigó com a poema, però l'essencial de tot allò que anava descobrint no està publicat. Hi ha uns buits que no saps per què no va escriure. Anar descobrint tot això doncs era la gràcia també del llibre d'intentar respondre a aquestes qüestions. Jo ara, si us sembla bé, proposo de passar unes fotografies. Si després teniu preguntes, doncs podem respondre o parlar també de Verdaguer o de fet, no...
passate mai un marire, passate mai un marire, passate mai un marire, marire tu. Passate mai un marire, passate mai un marire, passate mai un marire, marire tu. Passate mai un marire.